Hola, xics i xiques! Ja estem ací un altre dia. Anem avui a la pàgina 164 i 165 del nostre llibre de valencià. Podeu posar ací baix com s'escriu el número 160-4 i 160-5 en bona lletra. I ací dalt posem la data. Val? Preparats? Vinga, mireu aquí tinc avui per ací. El meu ajudant, este cavall, vol ensenyar-se moltes coses. Estàs preparat per ensenyar-te a escriure millor? Sí? Vale, anem allà. Vinga. Mireu, el primer que se'ns diu ací és que ens fixem en les paraules que tenen C trencada o que tenen C. Ja sabeu que sona igual, val? Com una S. Val, anem a llegir. Vicent ja es donava per vençut. Era l'aniversari de la iaia i no sabia què regalar-li, però de sobte va trobar a la llibreria de la plaça un llibre de viatges amb fotos precioses de Grècia. De segur que això li agradarà. La iaia sempre diu que li faria il·lusió visitar, que m'he perdut, eixe país i anar a veure totes les ruïnes que té. Amb este llibre l'encertaré. Molt bé, ja hem llegit. Anem a encerclar en color roig les que tenen C trencada i en color blau les que tenen C. Vinga, vosaltres poseu pausa i aneu fent. Vinga, jo agarraré este verd per a la C i el roseta per a la C trencada. Comença encerclant Vicent. A veure què m'estim per ací. Precioses. Grècia. Què m'estim per ací. Encertaré. Val. Ara, de color roseta, vaig a encerclar les que tenen C trencada. Vençut, plaça, açò, i crec que ja està. Si m'he deixat alguna, m'ho digueu. Anem a observar. Com es pronuncia la lletra C en aquestes paraules que hem encerclat? Com una S, molt bé, Vicent. I com es pronunciaria en castellà? Com una C. En castellà no és Vicent, és Vicente. Val? Molt bé. I la lletra C trencada existeix en castellà? No, això no existeix. Això sols la gastem nosaltres. I quina sol posar-se al seu lloc? En comptes de C trencada, si nosaltres volem i so, què posem? Una S. Molt bé, perquè per a nosaltres vençut en castellà seria en una S. Molt bé. En canvi, si farem la traducció, estem pensant en com sona. Si fora per la traducció seria en la C. Vençut vol dir vencido. Vale? Posaríem una C. Feliç, que també s'escriu en C trencada en valencià, en castellà és feliz, en Z. Vinga. Val, ja ens hem fixat un poquet en aquestes coses de majors. I així en este quadre ens recorda que s'escriu la C trencada davant de la A, de la O i de la U. I que s'escriu la C davant de la E i de la I. Val? Ens fixem que Vicent, efectivament, va en la E, Precioses va en la I i Grècia va en la I. I vençut, plaça i açò serien 3 exemples per a la C trencada en A, O, U. Val? Seguim? Anem a l'activitat 2, que hem de classificar aquestes paraules segons representen el so K o el so de la S. Val? Aleshores, la primera jo faré fletxes, vaig a fer-ho més gran. A veure, ui, error. Vaig a fer-ho gran per ací. Ui. Val, vinga, i jo faig fletxes. Representen el so K. O vaig una per una, no? Millor així. Cigrons, com sona? Com la K o com la S? Molt bé, com la S. Castell.
Molt bé. Xocolate. Incendi. Incendi. Molt bé. Recordeu-vos que estem mirant com sona. Escut. I anunci. Molt bé, ja ho tindríem. Anem a la pàgina del costat. A veure. Ja la tenim així. Mireu, forma seguint el model. Anem a passar de singular, que era una coseta, a plural, que era dos o més. Val? I fixem-se en com s'escriu. Plaça s'escriu en C trencada perquè va en la A, però places s'escriu en C perquè va en la E. Aleshores vosaltres, llança s'escriu en C trencada, però llances, com s'escriu? En C. Molt bé. Calça en C trencada i calces en C. Val? Feu-ho bé. En el 4 diu que completeu amb C trencada i amb C. Sols heu de fixar que les que tenen una E va en la C i les que tenen una A o una O o una U van en la C trencada. Val? La C per a la E i per a la I i la C trencada per a la A, la O i la U. Aleshores, anem a veure com quedaria este text. Feu-ho vosaltres i jo en seguida darrere de vosaltres. Val. Concert amb C, amb instruments reciclats. A veure que ho poso bé. Reciclats. A la plaça, molt bé, dels forçuts. Dels forçuts. Participeu-hi! Val? Molt bé, és un cartell per animar-nos a participar en aquest concert. Val? Molt bé. Seguim, que mireu que tenim així, el que vos agrada a vosaltres, un dictadet. Com preparem el dictat sempre? Primer pas, llegir-lo diverses voltes. Segon pas, subratllar les paraules difícils. Jo avui me fixaria especialment en les que tenen la C o la C trencada. Val? Però també me fixaré en els accents, en les que tenen la H i alguna que em parega un poquet difícil. Val? Anem a llegir-lo junts. Aposta per l'arqueologia. Els meus cosins Gonçal i Cecília, vinga, jo ja hi subratllaria estes dos segur, han decidit que a l'estiu volen participar com a voluntaris en una excavació. Esta la posaria segur, perquè vosaltres moltes voltes falleu la X, a que sí? Excavació arqueològica. No sé si seran capaços, me l'apunte, de convèncer, me l'apunte també, son pare, perquè els deixe, com té la X, jo també me l'apunte. Anar-hi. Està precís escriure-la i fixar-se anar-hi. Que rara, Jo ho veig esta O per a recordar-me'n després que quan hi havia una O portava la H. Veig molt difícil. Però ells estan convençuts que sí. Val? Mireu, n'hi ha alguna més com participar difícil, però a mi, decidit, eixes no me resulten difícils. Si a vosaltres vos resulten difícils, subratlleu-les també. Val. Què teníem que fer també? Encerclar les mayúscules. A principi, aposto, ells, la de Gonçal i Cecília, que són noms propis, darrere de punt, darrere de punts suspensius, val? Totes ixes. I ara, una vegada que ja heu llegit el dictat, l'heu preparat perquè s'heu apuntat les paraules difícils, anem a fer-lo. Vinga. Vaig a llevar el dictat, ara sols me podeu veure a mi, i vaig a llegir-lo. Sí? Preparats? Jo aniré a espaiet, però no tant com si estiguem en classe. Vosaltres el que heu de fer és parar el vídeo. Paus de vídeo i podeu continuar. Vinga. Títol. Aposta per l'arqueologia.
Els meus cosins Gonçal i Cecília han decidit que, coma, a l'estiu, coma, volen participar com a voluntaris en una excavació arqueològica. Punt i seguit. No sé si seran capaços de convèncer son pare perquè els deixe anar-hi. Punt i seguit. Jo ho veig molt difícil. Punts suspensius. Però ells estan convençuts que sí. Signe d'exclamació tancat. Ho teniu? Sí? Vinga, tornem a la pantalla. I comproveu com ho heu fet. Espere que bé. Si no, doncs bueno, aquestes faltetes que no les teniu escrites igual, les recordeu per a la pròxima vegada. Val? I per últim, millore l'ortografia. Com s'escriuen? Vinga, com s'escriu? Raceta o raqueta? Molt bé. Se'n recordeu quan anàvem al Parce? Alguns? Molt bé, raqueta i calcetins. I com es diu? Kimono o kimono? Molt bé, se diu kimono. I cistella. Val. Jo no sé si el meu cavall se ho haurà après tot bé, lo de la C i la C trencada. Espere que sí. Ara li pegaré una miradeta al seu dictat. Vinga, una besadeta molt forta. Adeu i fins el pròxim dia!